i al mateix temps doncs explicar-los molt ràpidament algunes qüestions complementàries a les que ja ahir vam manifestar el Pere Macias i jo mateix quan vam plantejar quin era el posicionament de Convergència i Unió respecte als pressupostos generals de l'Estat. En aquests moments crec que encara està continuant la roda de premsa del ministre Montoro al Congrés de Diputats. No sabem totes les dades exactes dels pressupostos generals per l'any 2013, perquè encara tota la informació no està penjada a la web del Congrés, però sí tenim algunes dades rellevants que poden completar el posicionament de Convergència i Unió que vam manifestar ahir, repeteixo, amb el senyor Macias. Ahir mateix nosaltres vam dir molt clarament que eren uns pressupostos que no generaven confiança, uns pressupostos que no tenien credibilitat perquè estaven suportats per dades poc solvents, que eren uns pressupostos que nosaltres els consideràvem antisocials i que al mateix temps doncs, aquests pressupostos no generaven la confiança suficient per motivar la inversió necessària per generar inversió i lluitar contra l'atur, que era un dels aspectes i un dels punts més febles de l'economia espanyola. Al mateix temps també vam dir i vam manifestar que eren uns pressupostos que estaven orientats bàsicament a la recentralització, a una recentralització per part de l'Estat o per part del govern del Partit Popular, que el seu full de ruta doncs, era recuperar totes aquelles competències que estaven en mans de les comunitats autònomes amb el fin d'aconseguir doncs, aquesta recentralització i al mateix temps això comportava una asfíxia financera a les comunitats autònomes. Avui, amb les dades que nosaltres tenim i probablement és l'única dada rellevant que els hi pugui donar amb aquesta roda de premsa, és de que hem visualitzat una dada de la dada de les inversions de Catalunya i de l'Estat a Catalunya que donen doncs una demostració fefaent de que l'Estat continua maltractant a Catalunya en tots aquells aspectes que fan referència a les inversions de l'Estat al nostre país, a Catalunya. Per l'any 2013, les inversions previstes a Catalunya per part de l'Estat estan al voltant dels 1.262 milions d'euros, representant un 11,9%, molt lluny del 18,7% que està previst amb la disposició addicional tercera de l'Estatut. Per tant, una vegada més, l'any 2012 ja ens vam maltractar doncs, amb unes inversions que no arribaven al 18,7% i que justament a l'any 2013 són un 10,7% inferiors a les d'enguany, a les de l'any 2012, però, repeteixo, representant un 11,9% del PIB, molt lluny del 18,7% que és l'aportació de Catalunya al PIB espanyol i molt lluny del que està previst en la disposició addicional tercera. Aquesta, doncs, repeteixo, és la dada més rellevant que hem estat capaços de buscar amb totes les informacions que estan disponibles a la web del Congrés de Diputats i no els hi puc donar més dades perquè, en definitiva, el pendrive definitiu no es penjarà fins a aquesta tarda o fins diumenge. Per tant, el dilluns sí que podrem fer una valoració més exacta de totes aquelles qüestions que fan referència als pressupostos generals de l'any 2013.